arribat a l'Orxa i hem quedat en Gerard del grup excursionista de l'Orxa. Si vos pareix, ens acostem al panel. Bon dia, Gerard. Bon dia, com esteu? Bueno, pues així tots. Bon dia. Bueno, què t'anava a dir que anem a fer avui? Quin recorregut? Pues la idea és fer el PR, el 207, que és el que tenim així a l'Orxa, que és circular, i estem així, i ara, per començar-lo, se n'anirem a eixir des de baix del castell per a començar per la Via Verda de la ruta dels Serpis. I després continuarem, pujarem per la fàbrica de la llum i anirem a veure les fonts, la font dels Òlbits i la font dels Baciets. O sigui que farem la ruta circular per la Via Verda dels Serpis i després per les fonts tornarem així, no? Correcte. Bueno, pues si te pareix, fem camí. Vale, pues, anem. Vinga. Mira, ja hem arribat a la Via Verda dels Serpis i així és on comença la Via Verda, que era l'antiga via del tren, i d'ací avall ja anem sempre al costat del riu. I de dalt tenim el castell per Puigcent. Molt bé, bona fortalesa enmig de la vall. Pues jo, si vos pareix, continuem per la Via Verda. Caminem un rato? Continuem. Vinga. Ja han creuat un túnel, però n'hi ha més túnels a la via? Si mal no recorde, direcció a Gandia, que és cap a on anem, n'hi ha 4 més, perquè això era l'antiga via del tren dels anglesos, que van muntar una via de tren, van muntar tota la infraestructura per a portar carbó al coll i després el que es produïa en el coll treure-ho al port de Gandia per a la venda. Així és que quan es va muntar, que això va ser a finals del segle XIX o en el 1890 o per ahí, va estar 100 anys funcionant i en l'any 69 aproximadament es va desmantellar. Bueno, doncs anem a recuperar un poc l'antic camí de la via dels anglesos. Vale, continuem. Doncs bé, per fi hem arribat. Mireu, ahí està la fàbrica de la llum. Allí, en l'assut, per on han passat, era on separava l'aigua, o es reembalsava per portar l'aigua i així fer llum per a portar-la a la fàbrica de paper de l'Orxa. Molt bé, la veritat és que el paratge és molt bonic, És impressionant. I si continuarem? I si continuem cap allà, doncs anem ja a direcció Villalonga per la via. Molt bé. El sender continua, ja pujaríem, però de moment avui crec que no convé que continuem, no? Perquè l'oratge no acompanya. No acompanya i el seu serà que tornem cap a casa. I tornem cap a l'Orxa, però la veritat és que ha sigut un recorregut bonico, vora riu i en el paisatge protegit dels Serpis, està molt bé. Està molt bonic.